Aquestes són les notícies males. I aquestes són les bones notícies. Mor una dona de 24 anys a mans del seu marit després d'haver-la maltractada durant aquests últims 3 anys. S'ha trobat a Badajoz un cadàver d'una dona jove assassinada brutalment pel seu exmarit. A Màlaga s'ha inaugurat un centre per a recolzar a dones maltractades o discriminades per a donar-los treball. A Europa, més de 45.000 persones han mort fins al 2008 a causa de la violència de gènere. S'han registrat més de 20.000 denúncies. Es calcula que 70.000 han sigut les dones maltractades en tot el món. I actualment es calcula que més de 2.000 persones estan sotmeses a aquest tipus de violència. Aquest és un problema que afecta a moltes famílies espanyoles. Però malgrat, els que més afecta són els fills. No més violència de gènere. No més. No més. Al principi era tot molt bonic. Ell em volia molt. Jo sé que ell em vol i que per mi canviarà. No vull veure més notícies com aquestes. Ni jo. Ni jo. Ni jo. I jo. No. Més Violència de gènere. No més!